el paisatge del Pirineu és com és, no és perquè ha caigut del cel, és perquè hi ha unes forces inductores de caràcter biofísic, però després hi ha tota la història acumulada dels humans. I de fet és un paisatge híbrid, és un paisatge humanitzat, amablement humanitzat. I per mi el ser un parc natural nou, el més gran de Catalunya en superfície, amb un interès natural, però també social, tan gran, doncs era realment un desafiament, no? Diguem-ne, no? Aleshores, jo havia arribat aquí per fer alta muntanya, escalada i esquí, així, i de cop vaig començar a veure que potser el dels cims era el de menys, realment. I que entendre l'entorn on estaves és que ho canviava absolutament tot, i aquí m'he quedat. Bueno, en l'àmbit personal vam començar molt joves, un equip així de nou, amb molta il·lusió, moltes ganes i afrontant molts reptes, també amb moltes dificultats, perquè estava tot per fer. Jo estimo el territori i penso que el parc és una cosa que els que som del territori l'hem d'estimar.